10 escoles de Terrassa, més de biblioteques i entitats de la ciutat, fa anys que participen al programa L'Èxit, que té per objectiu impulsar l'èxit educatiu a través de la millora de la comprensió lectora. Alumnes de secundària passen voluntàriament una hora a la setmana amb nens i nenes de quart, cinquè i sisè de primària. En aquest cas, són estudiants de l'Institut Cavall Bernat amb alumnes de l'Escola Sant Llorenç, qui fan aquest acompanyament. Els ajuden a llegir i a comprendre el que llegeixen en un entorn relaxat i distès. Després de 10 anys, la Fundació Bofill, que impulsa el programa, ha decidit avaluar per primera vegada el seu impacte a través de l'anàlisi de nous grups a les escoles Ramon y Cajal i Salvador Vinyals. És per això que busca 15 noves persones voluntàries que, fins al maig, dediquin una hora setmanal a un infant. La idea és que ara, a través, diguéssim, de 52 nous espais L'Èxit, no?, mirarem de prop què passa allà, no?, i els compararem amb unes altres 52 escoles, no?, on no s'estarà fent el L'Èxit, no? Participants de L'Èxit normalment tenen un nivell inferior al de la mitja del grup clàssic, i quan arriba a final de curs s'equiparen, diguéssim, amb la mitja. I, per tant, ja veiem impacte en aquest sentit. Els centres educatius trien aquells alumnes que necessiten una empenta per fer un pas endavant en la seva competència lingüística. I la característica simplement és que estan, diguem-ne, correctament alfabetitzats en català, però que es falta aquell punt motivacional per a poder traslladar allò que ells saben llegir, val? A trobar-li el gust a llegir, no? Que és el que intenten una mica els mentors. Portar-los el comboi, el gust per la lectura. No? Els estudiants de secundària, per la seva banda, són voluntaris que fan una petita formació per tal de guiar els més petits. Amb el temps, la relació que s'estableix entre ells va més enllà de l'educativa. Hi ha menys nens que necessiten més la lectura més conscient i tenen que llegir més el català, ser més conscients de la llengua que estan parlant i necessiten estudiar més. Crec que l'oportunitat de poder anar a llegir un llibre és molt bonica i fer-ho acompanyat d'una altra persona i sobretot amb un nen petit o petita arriba a ser un experiment agradable. M'agrada llegir de per si, però quan estic amb un nen de 9 anys ja de per si és molt bonic. Es podria dir que al final ens podem tornar amics, amics de lectura. A tot Catalunya hi ha gairebé 300 espais lèxics i 1.900 persones voluntàries. Els alumnes que participen en L'Èxit milloren les seves competències educatives a final de curs i també la seva participació a classe.